Inés Arrimadas, llicenciada en Dret i en Direcció d'Empreses, consultora de professió, diputada de Ciutadans a l'última legislatura. Gràcies per ser al Telenotícies Vespre. Comencem amb l'actualitat. Li sembla bé que la Junta Electoral Central dicti exactament quins han de ser els continguts de TV3? Bueno, jo crec que el que ha dit la Junta Electoral Central és com s'havia de compensar a les forces polítiques que no van participar de la manifestació, i jo crec que, clar, s'ha arribat a un acord, que estem d'acord totes les forces polítiques que hem de rebre aquesta compensació i nosaltres, clar, estem satisfets. Però creu de debò que periodísticament té el mateix interès una manifestació amb centenars de milers de persones que un acte normal de campanya com els que estem cobrint cada dia nosaltres mateixos aquí en blocs electorals? El que és una realitat és que el dia 11 de setembre es va fer un acte que era destinat a una candidatura, concretament a la del senyor Mas i Esquerra Republicana. Jo crec que en democràcia els ciutadans també tenen dret a que la televisió pública també pugui donar cobertura als actes o a les manifestacions d'altres forces polítiques. Jo crec que això és el que ha dit la Junta Electoral. Crec que passaria exactament igual en qualsevol altre país democràtic del món, i jo crec que donar més informació a la ciutadania, no només d'una força política, sinó de les altres forces polítiques que ens presentem a les eleccions, jo crec que ha de ser bo per la democràcia i bo per la informació que han de rebre els ciutadans de cara al 27 de setembre. Avui mateix, per exemple, el Col·legi de Periodistes ha fet una nota dient que els sembla excessiu aquesta intromissió que hi ha pel que significa no tant de compensació, sinó sobretot de dir exactament el dia, l'hora i el temps que ha de durar la cobertura que es faci d'un acte. Creuen que això no és periodístic? Nosaltres hem intentat arribar a un acord. També és veritat que TV3, en primer lloc, havia fet una proposta molt tancada, o sigui, ells havien decidit quin era el dia, quin era el format, i nosaltres el que hem intentat és arribar a un acord entre totes les forces polítiques i entre també, per descomptat, la televisió, i jo crec que s'ha arribat a una cosa que és raonable, una cosa que és sensata i que, a més, donarà més informació als ciutadans, que jo crec que és del que es tracta de cara al proper 27 de setembre. Moltes enquestes la situen a vostè com a propera cap de l'oposició al Parlament de Catalunya. Això seria un èxit per Ciutadans respecte a les últimes eleccions, però en canvi també pronostiquen una majoria independentista. De què serviria a Ciutadans el seu èxit? Bueno, és que l'èxit de Ciutadans pot ser encapçalar un nou govern, i jo crec que tenim molt a prop. Si mirem totes les enquestes, nosaltres anem creixent, i a més és possible, tenim a tocar una alternativa política nova a Catalunya, una alternativa política que segur que estarà encapçalada per Ciutadans, perquè totes les enquestes ho diuen, i amb això treballem cada dia, perquè no crec que l'única opció que tenim el 27 de setembre és un president que vulgui declarar la independència i treure Catalunya d'Espanya i de la Unió Europea. Hi ha una altra alternativa i nosaltres treballem per això. Jo treballo cada dia per poder guanyar. No surto a ser la cap de l'oposició, surto a intentar ser la presidenta de tots els catalans. I ho seria amb el suport del PSC i del PP? No surto a pactar, surto a guanyar. No surto a ser cap de l'oposició, surto a ser presidenta de la Generalitat, però sí que és veritat que després de les eleccions mirarem quin ha estat el resultat, quin ha estat el desig dels ciutadans, i mirarem de formar un govern, perquè jo crec que l'alternativa que tenim de tenir un president de la Generalitat que declari la independència i que ens tregui d'Espanya i d'Europa no és raonable. Per tant, nosaltres treballarem per poder encapçalar aquest govern, i després amb les forces polítiques suposo que aquestes forces polítiques que sempre han donat suport i han deixat que Convergència i Unió i Esquerra Republicana governin, doncs per primera vegada tindran l'oportunitat de no tornar-se a equivocar, però la pilota estarà a la seva taulada, no a la nostra, que serem la primera força política, segur, segons totes les enquestes, alternativa al senyor Mas i Esquerra Republicana. Vostès han qualificat de vella política tant el Partit Popular com els socialistes, malgrat que després han pactat amb ells a Andalusia i a la Comunitat de Madrid. Pactarien amb la nova política, amb Podem, amb Catalunya sí que es pot, i Lluís Rabell a Catalunya? En primer lloc, nosaltres no hem pactat ni hem entrat en govern ni amb el Partit Popular a Madrid ni amb el Partit Socialista a Andalusia. Vostès han fet presidents de comunitat al PP i al PSOE, les dues comunitats. Li han fet els Ciutadans perquè van guanyar les eleccions amb molta diferència. No vam ser nosaltres, van ser els Ciutadans. Nosaltres, per això, com que som vella política, no hem entrat a governar amb ells, perquè no compartim un mateix projecte. El que sí que hem fet a Andalusia i a Madrid és obligar
els vells partits a que comencin a canviar coses. Per exemple, hi ha una clàusula molt clara dels nostres requisits que els hem imposats, diguem-ne, és que els imputats per corrupció política hagin de deixar el seu escó. Això és un canvi i això és una cosa que no s'havia vist mai. Jo crec que des de l'oposició, perquè insisteixo, nosaltres no estem governant amb aquestes forces polítiques, ni se'ns ha passat pel cap, des de l'oposició ja estem canviant coses. Imagini'ns què farem quan podem governar, quan tinguem al nostre abast totes les eines d'un govern. Jo crec que des de l'oposició es poden instar a canvis, però governant, evidentment, es poden fer més canvis. Analitzant el seu programa, no em queda clar si vostès guanyessin i governessin la Generalitat, si governarien com un partit de dretes o com un partit d'esquerres. Miri, si vol entendre la política, la nova política, només amb els eixos de dreta-esquerra, jo crec que ens perdrem molts matisos. Nosaltres som un partit de centre, som el partit més de centre de tot Espanya, estem en la centralitat política, i jo entenc aquesta pregunta perquè en aquest país hem estat tota la vida amb aquests dos eixos, dretes i esquerres, però en d'altres països d'Europa hi ha un espai polític que és la centralitat política i que fins i tot governa. Una força política com les nostres, amb la mateixa, diguem-ne, ideologia o manera d'entendre la política, governa també. O sigui que a la política no tots són esquerres i dretes, nosaltres estem en el mig, nosaltres garantim... Però sí que han de decidir si pugen els impostos o els baixen, si dediquen més diners a sanitat o menys diners a sanitat. I això ho expliquem al nostre programa electoral. Nosaltres no posem som d'esquerres ni som de dretes, nosaltres hem explicat el que farem amb els impostos, nosaltres volem abaixar la pressió fiscal que tenen les famílies i les petites i mitjanes empreses i els autònoms. Però a la vegada volen ampliar les hores en què es treballin quiròfans, més escoles, que les escoles tinguin llibres de text gratuïts. No poden baixar els impostos i a la vegada gastar més. I tant que sí, perquè s'ha de gestir. I tant que sí. Primer, baixar els impostos de les classes mitjanes i de les petites i mitjanes empreses és una cosa que farà créixer l'economia i que guanyarem competitivitat. Per tant, a mig i llarg termini el que estem fent és invertir en creixement econòmic i en prosperitat econòmica. I després, per poder obrir quiròfans, s'han de tancar ambaixades, s'han de tancar organismes que només serveixen per fomentar el separatisme, s'han de reduir o eliminar les duplicitats administratives. A Catalunya... Però pressupostàriament està parlant d'una partida molt menor si la compara amb sanitat o amb ensenyament o amb els Mossos. No és molt més baixa. Parlar dels Consells Comarcals, per exemple, costen 600 milions d'euros a l'any. Però bé que fan coses els Consells Comarcals. Sí, clar, però no justifica el cost que tenen perquè és una duplicitat absolutament administrativa i política. No té sentit que a Catalunya tinguem l'Ajuntament, l'àrea metropolitana, els Consells Comarcals, les Diputacions Provincials i el Govern de la Generalitat. Això no té sentit. Que es donen servei? Clar, només faltaria. Però per donar serveis als municipis no cal tenir una superestructura administrativa, sinó que el que s'ha de fer és mancomunar servei. Nosaltres el que fem és mirar el que funciona en d'altres països del món. Per això tenim el nostre projecte que és apostar pel creixement econòmic però garantir la igualtat d'oportunitat. Aquest és el model, aquest equilibri és el model que dona més creixement i millors serveis públics pels ciutadans en d'altres països del món, i això és el que volem fer a Catalunya i a tota Espanya. I després tenim molt clares quines són les prioritats i reduir les duplicitats administratives, eliminar càrrecs polítics, eliminar organismes que no serveixen per res, que no donen sanitat, que no donen seguretat, que no donen educació. Això és el que s'ha de fer a Catalunya. Jo entenc que d'altres partits polítics no proposin això, perquè clar, ja els hi va bé que hi hagin aquestes estructures perquè tenen a la seva gent allà. Però a Catalunya tenim un objectiu molt clar, que és reduir el greix del sector públic, el greix que només serveix als partits, i enfortir el múscul del sector públic dels serveis bàsics que són la sanitat, l'educació, la seguretat, i que això serveix als ciutadans, no als partits polítics. Inés Arrimadas, candidata de Ciutadans a la presidència de la Generalitat, gràcies per ser al Telenotícies Vespre. Gràcies a vosaltres. Nosaltres ho deixem aquí, però recordin que a la programació de TV3 aquest vespre hi ha el retorn de Polònia, que torna aquesta nit amb nous personatges, entre altres els nous actors de la campanya electoral. Veurem segurament també a Inés Arrimadas allà. Serà d'aquí uns minuts per TV3. Nosaltres ho deixem aquí. Gràcies per la seva confiança i bona nit.